infantil de les Van Mugri interpreta el conte del sac del flautista. Històrica inspirada en el que li demanava el seu recurso, el flautista Dani. Ja fa molts anys, a Torroella de Montgrí, els joves del poble jugaven i ballaven tranquil·lament quan, de cop i volta, uns rosegadors van aparèixer al poble i van espantar a tothom. Un flautista que venia d'altres contrades va fer saber als joves que ell, a canvi d'una quantitat de diners, era capaç de foragitar aquelles rates tan dolentes. Els joves del poble van acceptar encantats el tracte i el flautista, amb la música de la seva flauta, va aconseguir que les rates marxessin ben lluny. Però els joves del poble, molt espavilats, no van pagar-li els diners pactats. El flautista va marxar molt enfadat. I al cap de poc temps es va presentar al poble disfressat de bruixot i acompanyat d'unes rates molt més dolentes que les anteriors. Els joves del poble es van espantar tornar a trobar-se envoltats per rates i el bruixot els va poder fer saber que sempre s'havien de complir les promeses fetes. I tothom va reconèixer el flautista que havia tornat per reclamar els diners que li havien promès. Els joves del poble, molt penedits per no haver complert la seva promesa, van demanar-li perdó i d'aquesta manera el flautista va fer sonar la seva música i va fer fora de nou i per sempre més a totes les rates. I encara avui, a les nits en lluna plena, es pot escoltar una música lleugera i misteriosa que ve del Montgrí i que recorda a tots els nens i nenes que és molt important de complir les promeses.